disparar projectil, bomba, granada, en lloc del salat, gesta, gusti, eh? És l'espectacle Maleïdes les guerres, que aquest dissabte ha centrat part del Dia Internacional per la Pau a Canovelles. Un acte que enguany s'ha traslladat del Parc de la Pau al Teatre Auditori Can Palots i que s'ha dedicat a totes les persones que han perdut la vida durant l'estat d'alarma i que no han pogut ser acomiadades pels seus familiars i amics. Poder rendir una mica d'homenatge a aquelles persones que no se li ha pogut fer un adéu com es mereixen, no? Llavors avui penso que aquest acte de la Pau, en consonància amb el tema de les víctimes de la Covid, doncs penso que és molt just, no, fer-ho. L'homenatge ha començat amb un acte institucional on l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero, ha agraït la feina feta pel personal sanitari i per totes les persones del poble que s'han bolcat en iniciatives solidàries durant l'estat d'alarma. També ha comptat amb la intervenció de tres familiars de persones que han mort per la Covid-19 i que han expressat el seu dolor, però també el seu malestar per la gestió de la situació que van haver de viure. Lali Barenys, Carles Beltran i Namina han pujat a l'escenari per interpretar l'espectacle musical Maleïdes les guerres, un cant a la pau i a favor de la llibertat, plena de melodies i poesia per construir un món millor. De manera que fem música i paraula, a nosaltres ens agrada dir com a armes de construcció massiva. Creiem en el poder de la cultura com a arma transformadora i per fer una societat millor. I com a persones que la nostra feina és l'escenari, precisament no tenim l'oportunitat gaire sovint últimament de pujar-hi, no? És una de les conseqüències més evidents per nosaltres. Finalment, els familiars de les víctimes convidats a l'acte han dipositat un clavell blanc damunt de l'escenari davant d'una fotografia de l'arbre del Parc de la Pau, un can forer de segona generació supervivent a la bomba atòmica d'Hiroshima.